imatges d'avui des de Menorca. Un dia marcat per la tranquil·litat en tots els aspectes. Teníem el cel bastant estirat amb moltes estones de sol i ja veis a la mà com teníem una situació marcada pel marejol i les onades que no arribaven al mig metre, que ha fet que molta gent aprofités per sortir a la mà. Segurament aquestes properes jornades la cosa se mourà una miqueta cap a aquest punt de les illes. I de Menorca viatjam cap a Llucmajor, cap a la Marina de Llucmajor, cap al sud de l'illa de Mallorca. També una situació molt plàcida, amb aquesta mà que anava també molt baixeta cap a aquest punt de Mallorca. I el cel, que estava pràcticament estirat, teníem algunes pinzellades de núvols alts, però ben poqueta cosa, i temperatures que cap a aquest sector arribaven fins als 34 graus. Era de les temperatures més altes de les illes. Molt bon vespre. Bé, pareix que cap a mitjan setmana esperam alguns canvis, per fi, en el temps. Demà encara haurem d'esperar una situació marcada per la calor, però sobretot dimecres, quan el vent en giri a nord-est i entri aquesta vaguada d'aire fred, veurem com les temperatures refresquen i fins i tot podem arribar a xerrar d'algunes precipitacions. Tot doneu-vos a comptar. Per primer de tot, començam amb les imatges que ens heu enviat. Fixeu-vos, ahir la sortida de la lluna vista des de Sineu, ben groguenca, que hem de recordar que avui vespre tenim eclipsi parcial de lluna, per tant, encara es veurà més groga. I la sortida del sol d'avui veiem com era bastant vermellosa des de molts punts de les nostres illes, també la mà, que anava en general bastant tranquil·la, la majoria de bandes. Segurament aquestes properes hores, sobretot dimecres, alterarà amb aquesta entrada de vent del nord-est. Algunes ennigulades, mitjans i alts, sobretot. També ho veiem des del port de Mahó, com la mà anava molt tranquil·la des de molts punts de les illes i realment d'un cel molt blau. Demà, segurament, començaran a arribar també algunes pinzellades de núvols alts que es faran més espessos en vistes a dimecres, amb la possibilitat, com vos he comentat, que arribés a ploure una miqueta, però de moment, ja veus, teníem una situació molt plàcida, la serra de Tramuntana al fons d'aquesta imatge, un dia marcat, també, com vos deia, per aquestes pinzellades de núvols mitjans i alts que teníem, i acabarem el repàs amb aquesta imatge des de Cap Pastilla a la Badia de Palma. Bé, i avui les temperatures ja no s'han enfilat tant com teníem en dies anteriors de la setmana passada, però tot i així hem tingut un petit repunt en respecte a ahir diumenge. Veiem a les Pitiuses com teníem aquestes temperatures en torn dels 31-33 graus. Demà també seran semblants en aquests valors. I en el cas de Mallorca arribaven fins als 36 a bandes de Reiguer, Inca, Sa Pobla, i la resta de bandes quedaven en torn dels 32-33. Encara així tot, notaven que feia calor. Vistes a dimecres i dijous, insistim, aquests valors poden canviar bastant, poden baixar de l'ordre de 5, 6 o 7 graus. Bé, anem ara a repassar, que és el que teníem a vista d'ocell en les imatges del satèl·lit Meteosat, com teníem algunes petites ennigulades situades cap al sud de les illes que anaven avançant a primeres hores del matí, especialment cap a Eivissa i a Formentera. Aquí arribaven a tapar una miqueta més el cel, la resta costava més veure núvols, teníem moltes estones de sol, i aquests núvols que estan entrant al nord de la península Ibèrica són els que tenen tendència a viatjar cap a les nostres illes i que segurament es faran bastant presents en vistes a dimecres. La darrera imatge ja ho veiem, com teníem novament ennigulades una miqueta més importants cap al sud de les illes. En el mapa isobàric podem veure aquesta diferència que esperàvem. Demà encara situació marcada per aquesta llengua d'aire càlid que ja té tendència a desplaçar-se cap a l'est, i el que ens empeny des del nord és aquesta massa d'aire freda, i fixeu-vos, nosaltres estem molt al límit. Aquesta frontera entre l'aire càlid i l'aire fred és el que inestabilitzarà l'atmosfera. Fixeu-vos, tenim valors de temperatura que a les nostres illes podem arribar a tenir uns 15 graus negatius a 5.500 metres. Això farà que el contrast entre la temperatura que tenim en superfície i la que tinguem a 5.500 metres sigui el responsable que segurament haguem de xerrar de precipitacions. Veiem també el mapa d'anomalies, i aquí podrem veure molt bé com aquesta massa d'aire freda ha d'anar desplaçant dia a dia, mica en mica, en aquesta altra massa d'aire càlid que encara tindrem demà, i veurem com a partir de dimecres, fixeu-vos, ja tenim unes temperatures per davall de la normal, però sobretot dijous tenim aquestes tonalitats liles que ens indiquen temperatures a uns 1.500 metres, fins a 10 graus més baixes de la normal. Segurament no seran tan baixes en superfície, però encara així tot xerrarem d'una refrescada important, i el cap de setmana sembla que a poc hem d'anar recuperant la normalitat. Diumenge segurament ja tornaríem a tenir temperatures típiques del mes d'agost, però ja veus, el que tenim a curt termini és una davallada important de les temperatures. Veig la previsió prevista per demà. Començam repassant a Menorca, tindrem algunes pinzellades de núvols alts, una miqueta més presents que avui, segurament. Les temperatures no han de canviar massa, tornarem a estar entre els 31 i els 33
3 graus, com ja ha passat avui, i el vent començarà bufant de sud al dematí a primeres hores, però ràpidament, a partir de migdia, entrarà el gregal i segurament al capvespre ja pot bufar amb alguns cops moderats al nord d'aquesta illa. Situació semblant a Mallorca. Veiem com tindrem també bastanta estona de sol amb arribada de núvols mitjans i alts, deixaran el cel mig enteranyinat, no haurien d'arribar a tapar el sol i temperatures màximes que novament repetirien aquests 35-36 graus cap a l'interior de Mallorca. Poden pujar una miqueta cap al sud, cap a Llucmajor, Campos, i també poden davallar una miqueta cap al nord amb aquesta entrada que vos he comentat de vent de gregal que tindrem a partir del migdia. A capvespre segurament ja poden tenir algunes àrees de maror cap al nord d'aquesta illa. I a Eivissa de Formentera també tenim aquestes pinzellades de núvols alts, com per tot, cel mig blanquinós, i el vent que aquí ho farà amb una miqueta més d'intensitat, del nord, segurament amb àrees generalitzades de maror. Segurament aquí serà allà on la mà estigui una miqueta més moguda, amb vistes a demà temperatures que tampoc canviaran novament entre els 30 i els 33 de màxima. La previsió marítima també ve marcada en general per àrees de maror, anirà empitjorant lleugerament a mesura que vagin avançant les hores, sobretot al capvespre cap al nord de les illes. El dematí estarà una miqueta més tranquil de la mà, però encara així tot té tendència a empitjorar, especialment amb vistes a dimecres. Aquí tenim la previsió per dimecres. Han d'anar arribant núvols de cada vegada més espessos, especialment cap a Eivissa i a Formentera, i esperam que el capvespre de dimecres i la nit de dimecres i dijous puguem tenir algunes pluges, també acompanyades de tempesta que puntualment poden ser fortes cap a aquest punt de les illes. També podrien afectar el ponent i el sud de Mallorca, per això ja seria a darreres hores. Igualment, en l'arribada de núvols es donaria per tot, les temperatures començarien a davallar d'ordre de 2-3-4 graus, una davallada de les temperatures que es veria molt més clara amb vistes a dijous. A l'abast de previsió també podem repetir algunes precipitacions, especialment a Pitiuses i bandes de la meitat sud i oest de Mallorca, amb aquest vent que seguiria bufant de gregal. En principi a Menorca no hi haurien d'arribar precipitacions, si arriba a ploure serien fenòmens molt més puntuals, però sobretot destacar això, la davallada de les temperatures, les màximes quedarien per davall dels 30 graus, per tant temperatures fresques per ser un mes d'agost. En vistes al cap de setmana, sembla que divendres encara quedarien algunes ennigulades, especialment de la meitat nord de les illes, s'anirien obrint clarianes cap a les Pitiuses i sembla que les temperatures a poc s'anirien recuperant. No tornaríem a xerrar de valors tan alts com aquests darrers dies, però tot i així sembla que tindríem un cap de setmana marcat per al sol i les temperatures màximes que ja podrien apropar-se als 32-33 graus. Bé, doncs ja ho veus, a curt termini tenim aquest petit parèntesi, aquest canvi de temps, aquesta entrada de vent del nord que ens ha de generar aquesta refrescada de les temperatures, també la possibilitat d'algunes precipitacions al sud de les illes, i sembla que a partir del cap de setmana la cosa tornaria a millorar. Però ja veus, aquesta entrada de vent del nord-est que refrescarà la situació i ja tindrem per tots els gustos. Nosaltres per avui ho deixem aquí, que heu de passar un molt bon vespre.